Jordi Pujol va arribar a la biblioteca on l'esperava l'alcaldessa i altres regidors de l'Ajuntament de Cardedeu. També el van rebre els artistes de l'obra i la presidenta de la Federació d'Associacions de Fibromiàlgia de Catalunya. Abans dels parlaments, Jordi Pujol va anar saludant els assistents i donava una ullada ràpidament als 35 quadres exposats. Jordi Pujol, en la seva intervenció, va assegurar que la fibromiàlgia és una malaltia difícil de definir i difícil de ser entesa. Ho explicava amb sinceritat perquè una neboda de la seva dona pateix la malaltia. Segons Jordi Aliguer, l'art també té un aspecte social important perquè pot ajudar i pot ser solidari. I en aquest cas ha ajudat a parlar sobre una malaltia que normalment passa més desapercebuda. La idea de treballar la fibromiàlgia des de l'art va sortir a partir de Montse Fons, alumna de Jordi Aliguer que pateix la malaltia. Les obres dels alumnes d'Aliguer i Anna Vallvehí no mostren la malaltia des d'un punt de vista científic, sinó que representen el patiment físic i psicològic d'aquells que la pateixen, com el dolor, la solitud i, sobretot, la incomprensió. Els alumnes van poder parlar amb gent que pateix fibromiàlgia per descobrir alguns dels símptomes, com el síndrome de la fatiga crònica. L'exposició va ser presentada primerament a Mollet i romandrà a la sala d'actes de la Biblioteca Mar de Vilalba de Cardedeu fins al proper 10 de febrer.